Vull dir, aquesta és una resposta molt complexa perquè hi ha moltes preguntes en una sola pregunta. Però jo donaré el que crec que per mi ha sigut la immigració. La immigració que ha tingut dues fases fonamentals en aquests últims 50 anys, que és la immigració de la resta d'Espanya i després la immigració que ha vingut bàsicament d'alguns països europeus, però sobretot de la immigració sud-americana. Jo sempre m'he mirat la immigració com una possibilitat de Catalunya d'afiançar-se com a poble. No podem pensar que els immigrants ens fan nosa, al contrari, hem de pensar com podem fer-los sentir que estan en un país que els acull. Fer-los sentir que estan en un país que els acull, esperant, perquè jo ho espero, que ells comprenguin que si no tenen la necessitat de tornar a marxar, han de fer-se com un de nosaltres. I nosaltres els hem de tractar, efectivament, com a catalans. Aquesta és la meva preocupació, que no sé si molts catalans la tenen. Tractar a tota la gent que ha vingut per necessitats personals o pel que sigui, tractar-los com a gent nostra, que és l'única forma que ells, a la llarga, ells o els seus fills, es consideraran d'aquest país i seran base per a altres generacions que vindran després. Home, canviar la meva vida, em penso que no ha canviat, en el sentit de que jo he seguit fent el que he fet sempre, que és viure entre papers sols o entre papers de llibres. Això no ha canviat, però sí que ha contribuït, diríem, a desenvolupar un aspecte de la meva personalitat i de la meva feina, que és la preocupació per, això que deia en la primera pregunta, perquè totes aquestes persones que han volgut plantar la seva tenda aquí, diríem, de veritat, doncs, jo les pugui ajudar, no? De tant en tant faig algun article sobre temes d'immigració, però, diríem, la immigració no com a problema, sinó com a preocupació, ha estat, en tots aquests últims anys, últims, jo en dic 40, perquè amb l'edat que tinc, ja puc parlar de 40 anys, doncs sempre ha estat, diríem, com un leitmotiv important, diríem, de la meva militància catalanista, per entendre'ns. La meva militància catalanista hi ha entrat aquest factor, el factor immigració, com a factor que hem de cuidar, que hem de cuidar i que hem de procurar que entenguin el que és el país, que entenguin el que és la nació, que entenguin el que és l'Estat, i que nosaltres fem sempre la divisió entre nació i Estat, i tot això no és fàcil. Tot això demana que els catalans, de socarel, per entendre'ns, facin aquest esforç d'intentar explicar el per què i el com de l'existència de Catalunya com a país. Perquè per un que ve de Sud-amèrica, per exemple, no és tan fàcil d'entendre això. Ja no és fàcil de trobar-se amb una llengua nova que ells, probablement, la majoria d'ells, perquè tenen una cultura limitada en aquest sentit, no s'esperaven i se l'han trobat, doncs fer-ho entendre, fer que entri dintre de les seves inquietuds, l'aprendre aquesta nova llengua que ells no saben el castellà però no saben el català, doncs tot això, en certa manera, ha fet canviar alguns aspectes de la meva activitat i de la meva militància catalanista. Potser ara, en aquest moment, la societat catalana és molt intercultural perquè han vingut gent de molt diversa procedència. En el moment en què, diríem, Paco Candel va desenvolupar les seves actituds bàsiques com a portaveu de tota la immigració, això no existia. No hi havia aquesta interculturalitat, no existia.
però jo el que sí que ara vull subratllar, és que aquest lema, Catalunya un sol poble, el Candel el portava a dintre. El Candel feia tot el possible i escrivia tot el possible perquè realment això fos una realitat. Perquè ell, en un moment determinat, sobretot els primers anys 40 i 50, va creure o tenia en la ment la possibilitat que l'allau immigratori era tan gran que la cultura catalana, el poble català, no resistessin. Després ell mateix escriu, efectivament, ha resistit, el poble català ha resistit. I potser no en algunes de les seves formes, diríem, culturals, però sí en el fons de l'ànima, el poble català està viu. Això et diu, als altres catalans, diu Candel. I suposo que ho continuaria dient en aquest moment ja en què estem nosaltres, el 2013. Però voldria fer una menció d'unes frases seves i veure la relació que tenen amb un dels pensadors més importants nostres, que és en Vicenç Vives. Fixeu-vos què diu, perdoneu que em posi les ulleres, què diu en Candel. Diu: un esperit soterrat anima Catalunya i la fa romandre impertorbable, si no del tot en la forma externa, sí completament en la seva essència íntima. Dic que aquesta afirmació s'assembla molt a aquell altre de Vicenç Vives que diu: a l'interior del poble hi ha un cos místic indestructible. És a dir, tots dos pensadors, un des de, diríem, la seva tasca, diríem, de cap visible de la immigració, i un altre, un pensador historiador com Vicenç Vives, coincideixen en què la potència de l'ànima catalana està fins ara per damunt de totes les, de totes les avalanxes que aquest poble ha tingut i ha hagut d'assumir. O sigui, aquests dos pensaments ens aconhorten, no? Vull dir, ens donen optimisme de cara al futur. Crec que aquesta col·laboració del Candel, en veure el punt més important del fet català, que és la seva ànima, doncs, en fi, això és coincident amb aquest altre pensador i això m'anima i en fi, sembla que ens anima a tots. Molt bé, doncs moltes gràcies.